El col·lectiu Frit ha estrenat aquest dissabte l'espectacle Òrbita. La plaça Comtes d'Urgell ha estat escenari de l'estrena d'una creació multidisciplinària que utilitza l'arrel, la tradició i la cultura popular per revisar el patrimoni immaterial i l'herència cultural des d'una perspectiva contemporània. Ho fa mitjançant 5 ballarines que exploren la relació entre elles i els seus cossos. I el que hem fet és una peça inspirada amb les arrels i mirant cap al passat, però sobretot també cap al futur, a veure com transformem totes aquestes arrels que tenim i què en podem fer amb elles. El procés de creació va començar amb una investigació una mica, anant enrere, mirant d'on ve la sardana, què és el que ens ha arribat, quines coses de la història són certes 100% o quines hi ha dubtes, hi ha especulacions, i amb aquestes especulacions hem anat tirant fil. Primer a través del moviment, després quan hem tingut més o menys el moviment hem incorporat la música amb aquesta textura antiga però tractada contemporàniament. Una música que té un paper destacat també a l'espectacle i que ha anat a càrrec de la Cobla Ministrers, una agrupació d'instruments anteriors al segle XIX que es barreja amb música electrònica actual. En realitat, la Cobla Ministrers ja estan acostumats i ja fan tota una recerca històrica sobre les partitures que es tocaven a Valls Rodons i els antecedents de la sardana. Ells ja són especialistes en això. El que passa és que nosaltres els hem tractat d'una manera diferent. Veureu molts blocs musicals que són més textures sonores i els timbres que ens recorden el passat i l'electrònica que ens recorda el futur i el present, però a nivell espacial. L'espectacle Òrbita, que s'ha estrenat aquest dissabte al matí, està produït per la Paeria de Balaguer en el marc de la capitalitat de la sardana.